Estimats Reis Mags, som del Col·legi Nostra Senyora de Fàtima de Sueca. Sabem que esteu rebent ja milions de cartes i preparant milers de regals aquest any. Aquesta carta és un poquet diferent. No volem demanar-vos res, volem donar-vos les gràcies per aquests 2 anys que han estat diferents, però han tingut les seues coses bones. Gràcies perquè redescobrirem les nostres famílies durant el confinament. Gràcies perquè entenem el valor de la paciència. Gràcies perquè entenem que els professors somien fer-nos millors persones. Gràcies perquè ara comprenem millor el patiment. I valorem la pèrdua dels nostres familiars i amics volguts. Però bé, majestats, també volem aprofitar aquesta carta per a convidar-vos a passar un dia a l'escola. Seria el millor dia de l'any per a nosaltres. A l'escola procurem complir amb les mesures Covid. Els nostres profes ens mesuraven la temperatura. Haureu d'anar per tot arreu i veureu que el nostre col·legi està tan net com el vostre palau, gràcies a l'esforç de Dolores i Mari Carmen, i a que tots nosaltres complim les normes de neteja contra el Covid. Des que passeu per secretaria, notareu l'ambient familiar de l'escola. Us rebrà Júlia i vos atendrà en tot el que necessiteu. Se'ns oblidava. Abans de passar per secretaria, pots deixar l'or, l'encens i la mirra al Jesuset. Quan hagueu donat els regals, si us sembla, podem fer una volta per l'escola. Ens agradaria explicar-vos en aquesta carta tot el que faríem aquell dia, però llavors no hi haurà cap sorpresa. Podeu passar pel nostre nou menjador i podeu emportar-vos menjar per a vosaltres, per als vostres patges i per als camells. Si proveu el nostre menjar de l'escola, ni els patges ni els camells voldran tornar al vostre palau. No hi ha res millor que agafar forces al menjador després d'una classe d'educació física. Els nostres professors ens mantenen sempre en forma i ens han transmès molts hàbits per estar sans. A primària i infantil, els professors seguim fent que els nostres alumnes milloren en l'àmbit acadèmic, però sobretot que milloren com a persones. Que divertit ha estat haver pogut seguir les classes i veure els nostres alumnes treballar i créixer des de casa, encara que preferim estar junts a l'escola. Els professors de secundària, ara estem a Classroom, ara a classe normal, un somriure per ací, corregir un examen per allà, i sona el timbre. Arriben les 5 i seguim treballant. Sempre hi ha profes que són un regal per a alguns xiquets molt especials. Tant infantil, primària com secundària. Igual donem una classe de reforç de llengua a primer de primària que una xerradeta interessant a quart d'ESO. Bé, majestats, no volem fer més spoilers de la vostra visita. Heu de vindre vosaltres a veure l'escola. Segur que gaudiu tant com nosaltres, val? També l'equip directiu vol demanar-vos alguna cosa. Volem que les famílies fatimeres passem un sant i bon Nadal. Que passem molt de temps en família, a prop del pessebre a casa. I que el 2022 porti el millor per a tots. Una abraçada forta per a tots i cadascun. Viu